Hola, us vinc a parlar del signe de balança. Balança és un signe d'aire, per tant vinculat a la ment i a l'esfera social, l'esfera del vincle amb els altres, i és un signe que és de caire, de modalitat cardinal. Primer trobàvem a bessons, que estava més vinculat a la mutabilitat, i després més endavant trobarem a aquari, que és de caire fixe, però balança és cardinal perquè el que busca és l'inici, no, del vincle amb l'altre. Va a buscar l'altre proactivament, per dir-ho d'alguna manera, d'acord? Llavors, el seu planeta regent és Venus. Venus està vinculada als plaers, al que ens agrada, a l'art, a la seducció, d'acord? Llavors, això és una cosa que sap fer molt bé balança, no? El buscar seduir a l'altre. Llavors és un signe que està vinculat amb l'equilibri, no? La pròpia balança ja ens mostra una mica les característiques d'aquest signe, que el que cerca en tot moment és aquest ideal de justícia on les coses estiguin això, ponderades, no hi hagi cap contrapès que, diguéssim, que està predominant per sobre de l'altre, per això aquest equilibri que comentàvem. No? És un signe que en realitat és un animal social, que agrada molt el contacte amb els altres i és un signe que és políticament molt correcte, perquè d'alguna manera, a través de la seva empatia, entén molt bé els contextos, d'acord? O sigui, si està en una situació amb amics al carrer, sabrà com adequar-se a aquella situació, fer servir argot, fer alguna broma fins i tot una mica grollera, però perquè entén que això encaixa dins d'aquell context. Però, per exemple, si el trobes dins d'una reunió de feina, doncs sabrà com comportar-se correctament, ser formal i no sortir-se del paper que pertoca en aquell moment. Això se li dona molt bé. No? Llavors parlàvem d'aquesta empatia que neix del tenir en compte a l'altre, no? I això fa una persona que com que sempre està escoltant diferents punts de vista, no? I vol tenir en compte a tothom i d'alguna manera buscar aquests punts mitjos, no? Aquests equilibris, a vegades això el pot fer caure en certa equidistància, no? Que per evitar el conflicte o no s'acabi de mullar a vegades, d'acord? Però bé, abans també dèiem que és un signe que està vinculat a Venus, per tant, té un gust estètic accentuat, li agrada tot allò que sigui harmònic, que sigui bonic, d'alguna manera busca aquests cànons de bellesa que hi hagi a la societat i és una persona que li agrada seduir a través del diàleg, de trobar converses interessants, d'alguna manera l'escolta activa, no? I, com dèiem, aquest tenir tant en compte els altres a vegades el pot fer dubtar, no? La seva opinió a vegades pot no estar del tot clara perquè dubta entre diverses opcions, perquè precisament el seu signe d'aire té la ment molt oberta, d'acord? I aquest voler evitar el conflicte que comentàvem abans, sempre cercar la pau, sempre voler arribar a acords amb els altres i el fa a vegades, doncs això, que li costi empantanegar-se una mica, no? Però bé, és un signe que, com us deia, sempre cerca l'harmonia, d'alguna manera vol unir el món, vol precisament la pau, no? A través d'aquests acords que comentàvem, no? D'aquest arribar entesos amb els altres, entesa amb els altres, i té un do especial, aquest signe té un do especial per la justícia, perquè precisament sap ponderar molt bé i trobar el punt mig a qualsevol situació i veure quan realment hi ha una situació injusta en quant a que
clarament desfavorable o que hi ha un dels pesos de la balança que està fent un contrapès totalment desmesurat i que no és una situació justa en cap cas. No? Llavors, com us deia, és un signe molt vinculat a la bellesa i a l'art, també, aquesta estètica que busca a través de l'harmonia, precisament, de les coses perfectes, ben fetes, com poden ser, per exemple, la música, no? I és un signe que sempre busca estar creant art o rodejant-se de coses boniques, d'art. I bé, aquest seria una mica el resum del signe de balança. Espero que us hagi agradat. Ens seguim veient en vídeos d'aquests i des d'aquí us envio una abraçada molt forta.